Aquest matí s'ha celebrat a l'Escut el tradicional esmorzar de l'alcaldessa amb els usuaris del Servei d'Atenció Domiciliària de Vallirana. Un acte organitzat per la Regidoria de Serveis Socials que serveix per a conèixer les necessitats i demandes de la gent gran del municipi i per donar les gràcies a les tècniques de serveis socials i a les treballadores socials i familiars per la seva gran tasca envers els gairebé 80 usuaris del servei. Per donar les gràcies a les persones que fan possible el servei d'assistència a domicili. Són totes dones, i són uns àngels. Uns àngels que us visiten, no? Doncs cada setmana, cada 15 dies, cada mes, i us acompanyen en molts casos. Llavors, també a mi m'agrada, doncs, que aquest esmorzar sigui un homenatge a la feina que fan aquestes persones. L'acte ha estat presidit per l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, i la regidora de Serveis Socials, Raquel García, i tots els presents l'han valorat molt positivament. Llevamos dos años que lo estamos pasando muy bien y estamos muy agradecidos al ayuntamiento y a la alcaldesa por la colaboración que hace con nosotros. Muchos años he estado yo aquí, que yo me he casado aquí y he tenido los hijos aquí en Vallirana, bueno, en Barcelona. Y yo no he tenido la ayuda que tengo ahora. Ahora me van hasta hacerme masaje fuerte en las piernas, que se me hinchan mucho. ¿Qué puedo pedirle al pueblo de Vallirana? Nada. Bueno, molt bé. Nosaltres molt bé. I està boníssim. De maravilla. Y que el año que viene que estemos igual todos y que lo podamos hacer otra vez. Es tracta, doncs, d'una iniciativa molt consolidada al municipi que espera repetir-se any rere any.